Com us dèiem, en començar aquest cartadeu informatiu, avui a l'espai de l'entrevista ens acompanyen la Olga Vinyals i la Noemí Rodríguez, fundadores d'Art Bona nit a les dues. Bona nit. Bona nit. Primer de tot, enhorabona, perquè demà eh, aneu a recollir el premi Buero Teatro Joven. Què significa per vosaltres? Val, doncs mira, a nosaltres és un premis a nivell autonòmic i també a nivell nacional. Eh, ens havíem presentat ja ara fa dos anys, per quan havíem començat a fer... Havíem preparat el Jo, jo, jo sé què sóc, l'espectacle de creació col·lectiva de teatre i circ de joves i no havíem arribat a temps i bueno, sabíem que eren uns premis que molta gent hi participava, gent d'escoles eh, que tenen grups de teatre i participen, però també gent com grups com el nostre, doncs, que són heterogènies, que no estan dintre d'un àmbit escolar i ens feia il·lusió doncs, poder presentar el treball, sobretot poder presentar un treball que en aquest cas el Jo, jo sé què sóc ens semblava un espectacle bueno, excel·lent per haver d'alguna manera el teatre i el circ amb joves haver arribat a aquest punt d'espectacle que ells van arribar de números de circ i d'interpretació, ens semblava doncs, estupendo i que teníem que d'alguna manera presentar-ho en algun lloc per fer, per fer un reconeixement. Perquè, què, què creieu que valora, que es valora d'art escena per otorgar-li aquest premi? Jo crec que la feina amb els joves i també mmm, bueno, mmm, tot el que és un muntatge eh, comú? comú no? Vull dir, el jo sé que sóc que és treballar tot el món de l'adolescència dintre posant-li la forma d'un espectacle de circ. A llavors tant el contingut com la forma, jo crec que són d'una excel·lència important. Vull dir, eh, els nois que van treballar amb nosaltres van saber posar en escena i van treballar molt amb, amb les seves especialitats en circ i van dir coses del seu món, mm. del, del món adolescent. Parlem del Premi perquè és un certamen a nivell nacional, mm -hmm. oi? Exacte, tot això està promogut des, des de la Fundació Coca-Cola. És un premi nacional, es diu Premios a Buero Teatro Joven. Tot i així, a cada autonomia tenen un, un nom diferent. Per exemple, a Catalunya es diu Premis Ovidi. Val? Però, I en aquest cas, nosaltres demanem a Granollers, per la primera vegada es veu que ho fan a diferents a vegades diferents ciutats, eh? no, ens ha tocat Granollers per nosaltres molt bé, no? perquè és a prop el Teatre de Ponent i reuneixen a tots els grups de teatre escolar que han guanyat el primer i el segon i el tercer premi i nosaltres que hem guanyat un, un primer premi o sigui com a, com a la línia de teatre no escolar som els primers a premis, o sigui el primer premi a nivell de Catalunya hi havia molts grups que hi participaven? Sí, sí, es veu que hi havia en total, potser arran de tots, es parlaven de 200-300 grups en tot Espanya i m'imagino que també a Catalunya, amb el que ens agrada el teatre, segurament estaven molt representats. Déu-n'hi-do. Ah, suposo que també és un premi important ah, emmarcat en la situació en què ens trobem, perquè el teatre ha estat molt perjudicat per la crisi, no?, mm. Sí, però a veure, nosaltres estem parlant de teatre social i sí que la crisi a nivell general afecta el teatre. Nosaltres eh, no estem dintre dels canals comercials en aquest moment, eh, per tant, ens afecta com, com a actors, com a actrius i com a, com a col·lectiu, però no directament. Nosaltres no actuem dintre de circuits comercials. Mm? Quin és el perfil de, de gent que teniu dintre d'Art Escena? Són perfils molt joves. A veure, Art Escena sempre ha nascut amb, amb un doble objectiu. Eh? En el fons, nosaltres el, vam, des del començament, des del 2003, vam, eh, vam iniciar fent dos tallers. Un taller al Casal de la Gent Gran, amb gent gran i adults i amb mica en mica també joves, que quotidià, o sigui, cada un cop per setmana ens reunim allà i fem tallers de teatre, taller de teatre i en el casal de joves quan encara no hi havia casal, nosaltres fèiem, vam resistir durant dos anys o tres sense que la facció sense res, amb unes condicions pèssimes, però vam començar a fer el taller de circ i de teatre en el casal de joves. Arran d'això, doncs, la cop, bueno, durant tots aquests anys, som ja 13, eh, les, el grup ha anat creixent d'una part els joves en aquest Jo sé que sóc van voler fer el seu espectacle i per tant va ser el primer que després de 10 anys quasi bé de treball continuat amb el teatre i el CIR va ser el, el primer resultat d'ells i amb la gent gran i els joves també i adults hem fet fos com 8 espectacles durant tots aquests últims 13 anys. Val? Però sempre hem, hem, hem actuat d'una manera intergeneracional. En uns tallers oberts sempre a, a la comunitat, a Cardedeu, on te, qui vulgui pot venir, participar-hi, arribar fins al final a nivell d'espectacle o només participar al taller perquè li agrada doncs, trobar-se en aquell moment, expressar, viure al doncs, grup. Eh? No, no està mai tancat, no és un, un taller tancat. Deies tu ara, Olga, que Artescena va néixer l'any 2003, que el grup ha anat creixent, per tant, imagino que en feu un balanç positiu d'aquests 13 anys. Molt positiu, molt. Eh, molt perquè eh, tots els espectacles han, cada vegada s'han anat creixent més i, i realment nosaltres hem anat, hem anat guanyant en tots els nivells, vull dir, a nivell de, cohesió grupal, a nivell de, de respecte entre la gent jove, els, els la gent jove, la gent gran, tots una, una xarxa de col·laboradors que, que ens ajuda també. Vull dir, jo penso que, que és molt positiu que el premi és una cirereta molt maca, però que el treball quotidià potser és el pastís més gros. És un projecte, per tant, per tant ja consolidat, eh? Sí. Ah, això esperem, eh? perquè no, no creguis que estigui consolidat. estem en, en, en un moment una mica no, de crisi, eh? perquè, perquè necessitem pensar on què està consolidat i bueno, no se sap. Eh? Encara estem en tractatives amb l'Ajuntament ara, amb el nou govern, per veure on està veuen que aquest projecte pot tenir cabuda i, i nosaltres de, eh, sempre hem defensat que és un, un, projecte transversal per tant, és un projecte que nosaltres sempre hem vist d'una manera en, en què diferents regidories podien apoyar aquest, donar suport a aquest projecte i ara doncs, estem parlant sobre aquest tema i no està d'autoconsolidat, tot i que portem moltes, noves, no, molta experiència i molta activitat a darrere anirem fent seguiment, doncs, de com ja, anem. Exacte, sí. sí. Perquè per mi per mi consolidat. Sí, consolidat per nosaltres. El que volta, no. Clar, depèn, vull dir, sempre depenem del... Ui, eh, que ens col·loquin en un lloc o en un altre, que hi hagi aquella subvenció minsa o el que hi hagi, no? que, O més gran, vull dir que no... Ja t'he dit que no estem en circuits comercials, per tant, i que pensa que tot això és voluntariat al 100%, o sigui, nosaltres rebem una subvenció de l'Ajuntament de, de fa molts anys, estem agraïdíssims perquè gràcies a aquesta subvenció a, a, a nosaltres, per exemple, els talleristes que contínuament doncs cada, cada, sigui de circ o de teatre, doncs bueno, venen, venen pagats pel seu treball de taller, de, de monitors i de talleristes, però tota l'activitat que pot comportar, fer un espectacle que pot ser teixir xarxa, no?, de, de col·laboracions, a, assajos, a hores de son i tal, tot això és voluntari absolutament, no hi ha cap tipus de remuneració. Molt mm -hmm. vale, bé, doncs us desitgem sort. Gràcies per Jo volia en agrair en. encara al Josep Castells, i el Toni Magrinyà, que el Toni Magrinià ens ha fet les llums del Jo, jo sé què sóc i, el, i la gran escenografia del Josep Castells. Perfecte, doncs no queda fet l'agraïment. Ah. Us reiterem l'enhorabona per aquest premi i el que deia, molta sort i que demà vagi molt bé el, la recollida del guardó. Moltes, gràcies. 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 Sí.